Sí? Comencem? Doncs benvingudes i benvinguts a la presentació del llibre de Torturades. La veritat és que ens feia entre il·lusió i tenia moltes ganes de presentar el llibre aquí a la festa, perquè, per tot el que implica el llibre, no? També agrair-vos venir un divendres, amb la calor que fa, que és pont a Sant Cugat, que estem enmig de la festa major. Vull dir que, bueno, que moltes gràcies per buscar l'estona i venir. Estic acompanyada, molt ben acompanyada, per la Gemma Pasqual, l'escriptora del llibre, i la Teresa Letxa, la companya Teresa Letxa, que és una de les protagonistes del llibre. Jo abans sí que voldria contextualitzar una miqueta, i després ja els deixaré les paraules amb elles, que ens expliquin tot el que considerin, i també ens agradarà que després vosaltres també, doncs, acompanyeu, no? I compartiu una miqueta el que us aporti. Res, només comentar-vos que des de fa 2 anys, cada primer i darrer dimarts de cada mes, la Comissió per la Dignitat i la Sectorial de Persones Represaliades de l'ANC convoquen una concentració davant de la prefectura de la Via Laietana per demanar que aquell indret esdevingui un centre d'interpretació i memòria de la repressió. La resposta del govern espanyol, i en veu sobretot del grande Marlaska, que ja sabeu que és exjutge, és que aquell lloc simbolitza el compromís dels cossos policials espanyols amb la democràcia. Una resposta indigna en un estat que es ven com a democràtic, indigna com un jutge que va ser còmplice de la tortura, tal com es demostra en nombrosos sumaris que han estat condemnats pel Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. Totes coneixem el baix nivell democràtic de l'estat espanyol. Se suposa que no ens hauria de sorprendre, però això no hauria de servir per no denunciar la vulneració dels drets humans, ja que no reforça la impunitat, ja que si no reforça la impunitat d'un estat repressor. El llibre que avui presentem recull el testimoni de nombroses dones que van passar per Via Laietana des del 1941 al 2019, són molts anys, ja sigui per causes polítiques, ja sigui per causa de discriminació d'ètnia, de gènere, etc. Ja, després la Gemma ens ho explica amb més detall. Sí que és veritat que un dels valors a explicar d'aquest llibre de memòria històrica és la perspectiva de gènere. És un valor important, ja que la perspectiva de gènere normalment queda invisibilitzada, i és important fixar-s'hi, és important parlar-ne i és important visibilitzar que la repressió, la tortura i els maltractaments estan marcades per la societat patriarcal que vivim. Aquesta perspectiva de gènere, com diu el llibre i com el llibre explica, ens ajuda a comprendre els processos repressius en funció del gènere, de la classe, de la identitat sexual, l'orientació sexual, el lloc de naixement, etc. Però també la perspectiva de gènere ens ajuda a veure les característiques de la repressió quan s'exerceix sobre les dones i les diferents transgressions sexuals. La repressió esdevé sexuada, ja que els atacs als cossos de les dones, l'assetjament i les agressions sexuals es converteixen en instruments repressius. Suposem que per la Gemma Pasqual no haurà sigut fàcil abordar el treball, ja ens ho explicarà, i viatjar al cor de totes aquestes dones on resideix el dolor, però també resideix el coratge i la lluita. La repressió ha sigut una constant en la història del nostre país, i tant en el franquisme com en la democràcia, malgrat durant molts anys ens deien que durant la democràcia no hi havia tortures. La repressió busca implementar la por en l'entorn polític i personal i actua com a mecanisme de control social. Jo només vull presentar-vos aquestes dues grans dones que tinc aquí, després ja compartirem més coses, perquè són elles les que ens han d'explicar. La Gemma Pasqual, quan li he dit com t'he de presentar, diu escriptora. Dic, ah, vale, doncs escriptora. És una escriptora coneguda, una miqueta, no? Aquí ens explica, no? que ha escrit, no?, molts llibres adreçats a infants i a joves, i el seu primer llibre d'adults va ser Viure perillosament. Escriu regularment a VilaWeb i és on va començar a fer la investigació sobre aquest llibre.
D'ella ja ens explicarà més coses sobre el que ens vulgui compartir de les seves vivències. Sí que des d'aquí encoratjar-la per la gran feina que ha fet, pel coratge d'haver seguit investigant. Entenc que segurament en molts moments no va ser fàcil. I també presentar la Teresa Lecha, que va néixer a l'estat francès. És filla d'exiliats que van haver de deixar el país davant del triomf franquista. La mare era infermera de l'exèrcit republicà i el pare era oficial d'artilleria. Amb la tornada al país, la Teresa i el seu germà, Antoni, van formar part d'aquelles generacions de joves que durant la transició no van voler acceptar la claudicació de gran part de l'esquerra. La Teresa va militar en grups independentistes com ara el Sant Provisional, IPC i l'MDT, i el preu del seu compromís va ser conèixer la repressió, ja que ella i el seu company, en Carles Castellanos, van ser detinguts i van passar per la prefectura de Via Laietana. I encara ara continua al carrer. Els hi deixo la paraula i després ja compartim. Bona vesprada a totes. Soc escriptora i soc valenciana, i això també és una cosa que m'agrada dir-vos. Donar-vos les gràcies, com ha dit la Maria, per venir. Jo sé que fa calor, que és divendres. Jo havia de venir a casa de Ramon, perquè Ramon, no, és veritat, perquè Ramon m'ha ajudat molt en aquest llibre. Jo us explico com va anar una miqueta. Sabeu que al País Valencià no veiem TV3. Ja fa molts anys, ens van tallar el senyal i ja està, ahí s'ha quedat. I per a veure TV3 hem de pagar, perquè per internet només veiem alguns programes. Llavors, a casa paguen TV3 i anunciaven el programa fa dos anys, bueno, igual fa més, perquè jo vaig dir fa dos anys, però ja fa mesos que vaig dir, més o menys, no? El programa Fax anunciaven que entrevistaven alcaldes castellanos i a la Blanca Serra. Jo els coneixia tots dos, sabia que s'havien torturat i era per parlar de les tortures. I li vaig dir al meu fill, sobretot al meu fill, dic, ell estava ben educat, però volia que ho sentís en primera persona, no? I una cosa que em va cridar l'atenció, perquè jo ja havia sentit parlant de les tortures, era la manera com ho explicava, la forma. El Carles ho explica amb pèls i senyals. Sabeu, quan t'explica això del tornavís i no sé, ho veus, no? Quan el Carles t'explica com el torturaren, no sé si vosaltres si l'heu sentit, en el llibre ja també ho explica, ho veus. En canvi, la Blanca feia molts silencis. Explicava com l'havien picat els peus, ho explica, però d'una altra manera hi ha molts silencis. I una novel·la que tinc, una novel·la juvenil, que parla dels desapareguts a Xile, ja em vaig preocupar per la tortura. I ja em vaig estudiar el que era la tortura. No ho vaig posar en el llibre, però no sé, no pots parlar d'una cosa si no la coneixes a fons, no? I ja vaig llegir molt sobre la tortura en vies de gènere. I tant a Xile com a Argentina s'ha estudiat. I a Euskal Herria també. Però els països catalans jo no tenia coneixement. I vaig pensar, vaig a preguntar. I sí que vos dic que les primeres preguntes, segurament no vaig tocar les portes adequades, no? Però em diuen, ui, homes sí, molts, però dones, jo diria, com que dones poques, clar. No sé, jo contava a les que jo coneixia, no? Eva, Blanca, Teresa, com, no, a les polítiques, és evident, però ja en surten, no? Dius, saben que en el 92 també vam tenir companyes, vull dir, i jo anava sumant, dic, n'hi ha dones? Com que no n'hi ha dones? I no havia trucat a les portes adequades. I em vaig posar en contacte amb la Comissió de la Dignitat, la Pilar Rebaque, i ella sí que tenia una llista de dones, perquè ella també li interessava el tema. Com a mi, bueno, com a mi, com a molta gent, però ella com a jurista ho havia estudiat. Però el problema és que jo no volia quantificar-les. Home, m'hauria agradat, però no estic preparada per a fer una investigació tan llarga, no? Però sí que jo volia que hi hagués una mostra de totes les dones, tant les polítiques com les socials, aquelles que anomenen comunes. Les dones que han tancat allí, pues, no sé, per exercir la prostitució, dones d'ètnia gitana, immigrants, trans, LGTBI, tot. I aquí ja me complicava una mica més, perquè a Via Laietana 43, a la Casa dels Horrors, no només es castiga la dissidència, sinó també la diferència. I vaig fer un article a VilaWeb i m'he posat a investigar. I aquí vaig tocar totes les portes.
vaig cridar Ramon. Us he de dir que jo no sóc una dona mai que utilitzi contactes per a res de la meva vida. Vull dir, suposo que com més que esteu aquí, mos espavilem solets i coneixem a molta gent, però no ho fem. Però aquesta vegada sí. Vaig fer una llarga llista de tots els polítics, sabeu? Gent que coneixem, de tot, encara que els havia creuat en la meva vida dos dies. Tota la gent que jo pensava que em podia ajudar, la vaig posar una llista i vaig entrevistar amb tots. I us he de dir que m'han ajudat tots. Tots. Sempre dic un signe de l'altre, però clar, quan dic un signe de l'altre jo no dic el PSOE, saps? Vull dir que, però la gent, no està tot el món, no m'ha posat. Pot ser, clar, quan jo buscava les dones immigrants, les dones immigrants no em vaig aconseguir cap. Penseu que en el 2019, quan les protestes pel procés van detenir a molts joves. De fet, una de les, la Xenia García és una de les víctimes que està en el llibre. Doncs els xicons que eren immigrants es van deportar. És molt difícil. Però sí que vaig aconseguir investigar una queixa del Defensor del Pueblo, on explicava, dia ahí, en espanyol, queixa número tal, diu, una noia negra, o dia ahí, negra, però de nacionalitat espanyola, denuncia en els mitjans de comunicació que li han fet mal els policies per ser negra. I el Defensor del Pueblo pues, volia investigar i diu que no havia trobat res. Jo miren els mitjans de comunicació tampoc a vegades i l'escric al Defensor del Pueblo. Miro si me trobava jo un poder ara, perquè això no se m'havia ocorrit mai. I jo l'escric a l'home este i li dic, mire, estic fent un llibre, no li dic que se les tortures, clar, li dic que estic fent un llibre i m'agradaria saber que més informació sobre aquesta queixa. I em diu, ja està tot solucionat en una sentència en la que era ella qui va agredir a la policia. I me dona la sentència. I jo en aquesta sentència escric al jutjat corresponent. I me diuen que no sóc causa, però són públiques les sentències. El que passa és que l'home, que al final va ser molt amable perquè em va fer un PDF i em va enviar la sentència. Podia haver-me dit que no i havia d'anar jo a buscar-la. I localitze a la dona, sé qui és, però no us poso el nom perquè no he parlat amb ella. Si no parla amb ella, no. Llavors, és petita, jo no sé, comparat amb els Robocops, clar. Sabeu CIA, el supermercat este que venen roba? Pues ja comences a llegir la sentència i ja no quadra. Perquè ell diu que ella va entrar a furtar a CIA. Val? Això sí, pot haver entrat. Però diu que ha furtat per un valor molt gran de diners. Poseu 2.000 euros, no sé. Clar, si tu te'n vas al Corte Inglés i agarres un bolso de Dior, igual t'endús 2.000 euros. O no sé, 3.000, és que no sé el que val. Però si tu te'n vas a CIA necessites un carro ple de roba quan dute tants diners. Això ja no quadra. Llavors, ella diu que la policia la van tancar en el calabós i li van fer molt de mal i després van a un hospital i jo... No. I la policia diu que no, que va ser ella que es va autolesionar, que és la mania que tenim quan te taquen un calabós, comença a pegar-te capotades contra els barrots, no n'hi ha una altra, i quan el policia va intentar aturar-ho, ella va agredir al policia. I la van condenar per les dues coses, per agredir al policia i per furtar en CIA. Però jo estic convençuda que ella dia la veritat. I per això us la posé en el llibre. Perquè si llegiu, veureu el que jo us he posat en el llibre, que podem posar molt en dubte el que diu la policia. I això em ve a que Amnistia Internacional i els organismes com la ONU, que han investigat molt el que passa a l'estat espanyol, es queixen en els seus informes de com la policia espanyola fa contradenúncies contra la gent que es queixa contra la policia. Per què he fet el llibre? Jo sempre dic perquè si vaig fer cançons, vaig fer una cançó. I és més que un llibre, és una denúncia. I Via Laietana és la seva ciutadella. Penseu que allò ara mateix no ha de ser un centre de detenció. Si en el 2019 van detenir els nanos ahir és perquè ells volien fer-nos mal. Volien fer mal, perquè quan la policia te deté, te puja un cotxe i te du on t'ha de dur. No aconsegueix el lloc, que no estem en... I en canvi es van dur a Via Laietana perquè era el seu centre de poder. I això és molt important saber-ho, perquè aquell dia expliquen
els testimonis que via l'Aitana les parelles tenia tacades de sang. Tant l'estat és... va haver un acord per tancar via l'Aitana. Ja tenien l'acord fet, però és el PSOE qui s'ha tirat darrere. És el PSOE concretament. I és el PSOE perquè l'estat, la seva línia vermella és via l'Aitana. I perquè la policia no vol tancar-la. Però no són... ells, si pensem que són servidors de l'estat, com diuen ells, i són funcionaris, i són gent que treballa, ningú voldria treballar en via l'Aitana perquè no estan en condicions. Jo no he entrat a via l'Aitana. És una pregunta, ningú ha entrat a via l'Aitana. Gent que ha fet investigacions, polítics que han demanat entrar, no es deixen entrar a via l'Aitana. Com pot ser això, que no pugues... no, no pugues anar a veure un edifici públic? Jo no dic que me mostren les fitxes dels detinguts, però l'edifici no deixen entrar. Tant les primeres represaliades com la Xènia expliquen la porqueria que és allò. Tot és el mateix relat sempre, no? És que no estan... la meva cadena es deia que no volia tancar els ulls perquè n'hi havia els ratolins. Llavors jo, en una llista de dones, i sempre buscant algú que dir, el cride de part de o intentar, no? Sempre buscava algú, enviava primer un WhatsApp. Un WhatsApp senzill, tampoc el dia tu que has estat torturada en via l'Aitana, no? Dia estic investigant via l'Aitana, i després venia una trucada de telèfon. I us he de dir que, bueno, totes les dones, Teresa me va obrir la porta de casa seua. I això és molt d'agrair. No van quedar en el bar. Perquè sempre està. Ai, Gemma, no sé si te vaig tratar bé, perquè va ser de... Clar, jo soc valenciana, visc a València. Evidentment, quan em pregunten, una valenciana, és, bueno, soc ciutadana dels Països Catalans, i la gent que han torturat en via l'Aitana no necessita empadonar-se a Barcelona, però hi ha passat gent de tots els països, bueno, del món, diria jo, no? Llavors, va ser, jo em feia, venia a Barcelona i em feia dos o tres seguides. I ja tenia classe de piano. I ho havia enquadrat superbé. Jo venia i ella feia la classe de piano, tenia un moment per harina, tot bé. Ai, amigos, però és que jo vinc de València en l'Euromet. Que això és el tren de la bruixa. No sé, Samai, tu saps quan puges, però no saps quan arribes. I vaig arribar que una hora, no ho sé. Clar, la pobra, sense dinar, esperant-me, i a una dona que no coneixia de res. Si som sincers, molt... això sí. La vaig fer fora. No és veritat. Sí, és que té aquesta mania, però jo me n'havia d'anar, que tenia una altra cita. Però ella vam estar molt bé, me va explicar... en ella va ser molt fàcil, perquè les polítiques és fàcil. Ho tenen més... no sé, ella sabia exactament el que jo volia, perquè ella me va explicar les coses molt bé, me va donar un escrit. I bé, i la veritat és que va ser ràpid i efectiu. Hi ha dones que necessiten més temps, hi ha dones que he estat amb elles i després de tindre relat i ho teníem tot fet, van dir, mira, no em veig en cor de sortir al llibre. I això és lògic i natural. Sí que us dic que jo quan vaig acabar el relat el vaig passar altra vegada a elles, perquè el llibre sí el faig jo, però són elles les que, no sé, és un llibre que és un relat, són relats amb silencis també. Vull dir, que jo no, si el que voleu és sang i ceba, no està en el llibre. He intentat en sensibilitat per respecte també a elles. Bueno, això és el millor. Té una part que més de docudrama, que són els relats que faig d'elles, però és un llibre que és una investigació, és més tipus assaig. I no sé, jo sempre pensava que era com un còctel, no? I un còctel de beguda, parla. Ha de tindre la mida justa. Saps? No pot fer més gust a Ginebra que a Llima. I he intentat que tinguera la mida justa. No està fàcil. No està gens fàcil ni fer el llibre, ni la investigació, res. Però sí que us he de dir que jo estic molt agraïda a elles. M'han empoderat, m'han ajudat, no sé. Jo crec que sóc una altra persona, no una altra, diferent, no? Diferent, després de fer aquell llibre. I aquell llibre m'ha donat una oportunitat que per a mi... Clar, jo soc de la vella guàrdia, la de recórrer el territori, no? I això ho he fet sempre, sempre, en mil històries. I ara tornar a recórrer el territori i, per exemple, ahir no,
ahir era dijous, el dimecres, vaig estar a Lleida, a la Montserrat, a Aragó, és a dir, vaig visitant la família, no? I això també és xulo. I on anem sempre està ple. És una, no sé, ploga, neve, a València, plovia el que no està escrit. És que jo, clar, ja sabeu que a València no sap, la pluja no sap ploure. I estaven totes les, hi havia dos o tres i totes les caides buides i ara havien passat ja un quart d'hora, vaig dir, ho fem? I com, va començar a entrar la gent tota mulladeta com pollets i vam omplir totes les cadires. I és molt agraït, no? Jo sé que, no sé, potser he fet un plus, no?, d'esforç, però es nota que vosaltres també, no? Heu vingut aquí, sí, perquè vos heu dit Ramon, la Maria, però és el plus del llibre, no? I això és molt important. Només demane, bueno, demane moltes coses, això, eh? Ara després em veureu, però hi ha una que és un desig, que d'aquí 10 anys o 5 no tornem en un altre llibre explicant 20 històries més, no? Jo demane veritat, justícia, reparació, ja sé que això és fa molt manit, però és el que hi ha que fer. Demane que tanquen Via Laietana, que siga un centre de memòria, però no memòria històrica, que també, sinó memòria contra la tortura, en democràcia, que això és molt important, perquè ara Teresa us parlarà i si llegiu el llibre, tenim les dones que, no sé, per exemple, Soledad Real o la Teresa Cuevas, són dos dones que van fer la guerra i de seguida van continuar la lluita antifranquista. Però tenim a la Ruth, tenim a la Mireia, tenim a la Xènia, dones molt joves, que això és un trauma per a elles. Que és un trauma. I, no, i això ho hem de solucionar. I si volem que tanquem Via Laietana, i si volem que els polítics que són qui han de tancar Via Laietana, no és fàcil, però la lluita sempre és al carrer. Si nosaltres estem al carrer, ells tancaran Via Laietana. Doncs ara és Teresa la que vos explicarà com va anar. Teresa, explica el que vol, perquè aquest és el tracte que tenim. Vull dir, cada vegada és una cosa, no sé, les depèn dones... Del dia, depèn, no?, del dia. Mos senyim al tema, no penso que no, però no és una qüestió que ve a contar-vos la història, no. I està bé, perquè és, ja ho tenim així acordat. Sí, hi ha dies que tens ganes de parlar més i hi ha dies que no et surten tant les històries, no? Explica-mos, Teresa. Bueno, no, jo primer de tot, doncs, us vull agrair a tots els que esteu aquí, els que heu organitzat l'acte, doncs, de veritat, molt agraïda. I també vull agrair a la Gemma, perquè jo sempre dic que aquest llibre és un document molt valuós, doncs, i que va contra la impunitat de l'Estat. I això és molt important, perquè aquest llibre no només explica... És molt complexa, perquè no només explica, no només som 22 dones que tothom explica el que li, la seva passada per la comissaria, que ja veureu que també hi ha dones físicament molt torturades i que fa esgarrifar i que t'has d'aturar i no pots seguir llegint. Vull dir, és un llibre que no el pots llegir tot seguit. Has de llegir-lo doncs a poc, i hi ha dies que dius, bueno, fins aquí perquè no puc seguir. Hi ha altres dones que hem patit molts maltractaments, però vull dir que no és que vulgui fer una divisió, les més torturades i les menys torturades, perquè només pel fet de que et detinguin i que et portin allà ja és una tortura. O sigui, només el fet que a les 3 de la matinada et tirin la porta a terra o trenquin la porta per entrar quan estàs a casa amb les criatures de 10 o 12 anys, com ens va passar a nosaltres el 81, doncs això ja és una tortura. Que se t'emportin el marit sense poder-te ni dir-li adéu és molt, molt bèstia. Que t'hagis de vestir davant de la policia, doncs això ja és una vexació i una tortura, que hagis de deixar els teus fills, esperar que vingui una amiga a fer-se càrrec dels fills. Vull dir,
no vull posar graus, vull dir, i és evident que tot és una tortura, però que aquí hi ha dones que, de veritat, que és esgarrifós el que han patit a comissaria. I no sé, o sigui, jo ja anava, o sigui, amb la Comissió de la Dignitat, que ja fa un temps que el primer i el tercer dimarts de cada mes doncs fan una concentració davant de la comissaria, i sempre, normalment, hi ha dues intervencions de gent que ha passat per allà. De vegades és impressionant perquè la gent ja és molt gran i no pot parlar, o recordo d'un home que era de Comissions Obreres que de les tortures li havia quedat la boca torta, no sé, i va haver d'explicar al fill el que li havien fet. O sigui, cada dos dimarts al mes, el primer i el tercer, doncs hi ha les intervencions de la gent que ha passat per allà. I a mi el que m'impressiona bastant, que aquí la Gemma ha posat tota la llista dels torturadors al final, i a més explica fins i tot una mica de biografia d'aquests torturadors, o sigui, al final sempre doncs, hi ha un senyor que té una veu molt potent i va, bueno, a part de que anem amb els cartells, que ja hi ha la llista dels torturadors en el cartell, aquesta persona va dient el nom dels torturadors. I tothom, o sigui, va dient el nom i tothom, torturador, assenyalant a la policia. I la policia nacional i els Mossos estan allà, que jo dic, però com poden tenir el fetge d'estar allà aguantant el que estem dient i els crits que estem fent? Doncs estan allà aguantant, rient-nos a la cara. O sigui, l'estat espanyol se'ns riu a la cara del que ens ha passat. I, no sé, a mi els dimarts quan surto d'allà, de veritat que surto una mica tocada, que es diu, perquè això m'impressiona molt, aquesta, no sé, aquesta manca de tot, de sensibilitat, vull dir, és molt, molt bèstia, molt bèstia. I, no sé, què més dir-vos? No sé. Si voleu preguntar alguna cosa. Ah, bueno, doncs jo un dia d'aquests estava allà a la comissaria, em van preguntar, tu vols explicar el teu testimoni? I jo vaig dir sí, jo explicaré el meu testimoni. He passat tres cops per comissaria i explicaré el meu testimoni. I bueno, ho portava escrit, vaig llegir allà el meu testimoni. Va venir el Marcel Casellas, que ens va cantar unes cançons, també. Sí, el meu fill, sí, que és trompetista, també va ser una mica emocionant. I llavors ve el Ramon amb la Gemma i em presenta la Gemma, no? I em diu que està interessada a fer un llibre. I jo la veritat és que estava una mica atabalada, no? D'allà dels amics, de la família que va venir. I no vaig saber reaccionar gaire, i com que tenia l'escrit a la mà del que havia llegit, dic, mira, té. Bueno, i em va donar el seu telèfon, no? És que ho explica sempre. A veure, imagineu-se què és un valor, perquè el dona ja ha escrit. Això ja em dona a mi, perquè quan jo vaig entrevistar-la ja porto una feina molt treballada. I jo dic, mira, té, si et serveix, tu mateixa. I així és com va anar, no? I així és com ens vam conèixer, i bueno, ja ha començat doncs aquest idili. Sí, perquè ara ja som parella de fet. Ahir estàvem al Pati Blau, bueno, hem fet un munt ja. I és xulo, és xulo. I no sé què dir-vos més. Jo, coses concretes, doncs no sé, llegiu el llibre, i si voleu... O si voleu preguntar alguna cosa, sí, doncs ho pregunteu, perquè no sé, no. És el motiu pel qual van venir a buscar-ho? O sigui, mira, l'any 81 va haver-hi una gran ràtzia contra l'independentisme, i perquè van detenir gent del País Valencià, van tenir, bueno, de tot el Principat, llavors
de fet és la vegada com per mi més dura. De fet, el Carles ja l'havien detingut, que també explico que jo fins l'any 81 sempre havia sigut doncs dona de represaliat, dona de pres. Vull dir, jo vaig ser una de les fundadores dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, perquè ja tenia amics i bueno, i el Carles ja havia passat per la presó. I l'any 81, doncs va, ja et dic, van el 3 de desembre, doncs van venir a casa. Jo el sentir el soroll i que tiraven la porta a terra i van passar, o sigui, van passar per casa del veí. Jo recordo el balcó, vaig veure allà fins i tot amb gossos, bueno, una cosa molt bèstia, molt bèstia. I jo vaig sortir i bueno, el primer que em van fer és encanonar-me amb una pistola i em van fer recórrer tota la casa, no sé què devien pensar que hi havia a la casa, però... I l'habitació que dormien els nostres fills, doncs, dic, aquí hi ha dos nens, no sé, és que ja ni recordo, em sembla que vaig haver d'obrir la porta. I després de tota aquesta cosa tan espectacular, se'n van endur el Carles i van marxar. I només es van quedar, bueno, només, entre cometes, es van quedar dos policies allà tota la nit esperant que vingués una persona pues, a fer-se càrrec dels meus fills. Cap a les, no sé, a les 7 del matí, doncs, em van fer vestir davant de la policia i se me'n van endur a comissaria. Quan vaig arribar allà, bueno, hi havia un gran desplegament, gent detinguda, unes noies de Manresa plorant, ens vigilaven allà uns policies allà al davant. És això de... Érem noies, unes noies jovenetes plorant, i recordo els homes allà amb una actitud doncs, molt, molt masclista i molt... Bueno, no sé com dir-ho, molt fastigosa, vaja. Bueno, això ja, bueno, ho explico aquí, vam estar com gairebé 10 dies a comissaria i al final se'ns en van anar a Madrid. Aquesta és la vegada més pitjor. Bueno, a mi el jutge al final a Madrid em va preguntar, vostè és de terra lliure? I jo dic, no, jo no. Bueno, doncs ja està, al carrer. Després de passar 10 dies amb totes les... I després jo li vaig dir al jutge, perquè allà ens van cuidar uns advocats madrilenys i jo li vaig dir al jutge, clar, jo estava molt rabiosa de les tortures, jo el Carles en 9 dies no el vaig veure, ni un dia. No. O sigui, els calabossos ja veureu que tothom explica que són fastigosos, unes màrfegues vomitades, pixades, cagades i és l'únic que et donen i que estàs allà. Vull dir, allà amb un racó així que allò no t'ho pots posar a sobre. I no sé si ens van deixar passar algun sac de dormir, és que no passaven res, ni roba, ni menjar, ni res. I, bueno, no sé, ara he perdut una mica el fil. Bueno, ens van dur... Ah, i clar, jo havia vist doncs, que hi havia companys que... entre ells el Carles, que havien estat durament torturats aquests dies, que no els havíem ni vist al pèl. Perquè nosaltres, molta gent, doncs, ens anaven cridant, anaven pujant, ens clavaven un parell de bufetades, després a mi em van passejar pel terrat de la comissaria, que jo no entenia a mi ara perquè em passegen pel terrat. Clar, jo ja era dels comitès, jo tenia, ja havia sentit relats de tortura, jo ja sabia què feien allà. Però clar, això li feien amb una noieta de 17 anys i es caga de por, vull dir, bueno. Com que estava molt preocupada per la tortura, jo li dic al jutge allà a Madrid que jo sabia que havien torturat i que el meu marit l'havien torturat, així enfadada. I l'advocat que m'acompanyava li diuen a su senyoria, mi senyoria, este tema nos preocupa mucho, la tortura. És que el jutge, ja, és que ni se'l va mirar ni el va contestar. I ja se puede marchar. I ja està.
Aquesta va ser la primera. La segona vegada que vaig passar per comissaria era, us en recordeu, la manifestació contra la LOAPA, una pancarta molt llarga que portava molta gent, que deia independència, i com que ens havien deixat anar, o sigui, tots els que els que ens van detenir el 82 érem gent que ja ens havien detingut el 81. I suposo que era com una venjança, perquè aquella pancarta la portava moltíssima gent. La portava la mare del Carles, molta gent gran també. I llavors jo penso que va ser com una venjança que ens van agafar els que ja ens havien agafat el 81 i ens havia deixat anar el jutge. I llavors va ser, no, això és un portràmit, no sé què. Ens van portar 6 persones allà a comissaria, que vam estar 3 dies, que no ens van tocar, però la policia va esperar que hi hagués el pitjor jutjat de Barcelona. I quan ens van portar el jutjat, amb els furgons i tot el rotllo aquest, igual dels furgons, doncs el jutge aquest ens va enviar a la presó. I vam estar doncs gairebé 2 mesos a la presó. I després, també, de cop i volta, bueno, la presó, que allà no et torturen pessigant-te, però bueno, vull dir, déu-n'hi-do el tracte que tenies. Estaves allà tancada tota la nit, amb cel·les individuals com si fossin de càstig, les polítiques no podien veure les comunes, bueno, això és una altra història. I al final, ara no me'n recordo com es deia el president de la Generalitat d'aquella època, el Barrera, va preguntar, però què passa amb aquesta gent que està a la presó? I al cap de 2 dies ens van deixar anar, però sense res, sense cap document, sense res que digués per quina raó havíem estat doncs quasi 2 mesos a la presó. Bueno, i la tercera vegada que vaig passar era l'any 86, em sembla que era una manifestació a favor de la llengua, i portaven el meu fill, el Carles, detingut, el meu fill Carles, i jo vaig anar allà, mi hijo, i diu, ¿este qué coño ha de ser tu hijo? I m'agafen i em foten el furgó amb tots els joves que havien detingut. I bueno, allò va ser, des de que a la plaça Catalunya fins a la Via Laietana, que està a prop, un ball de bastons i de bufetades i de cops, fins al punt que amb un noi li van fer menjar una octaveta, perquè portava l'octaveta que anàvem tirant a la manifestació reivindicant el català, li van fer menjar l'octaveta. I bueno, vam arribar allà a comissaria, ens vam ficar tots així de cara a la paret, tot amb les cames separades, allà tots tocant-nos i bueno, insultant-nos, pagant-nos, i jo demanava un advocat. Al final, al cap de quan es van cansar ja, em van deixar trucar un advocat, va venir el Gil Matamala i li va dir, bueno, li va dir, els policies aquests més bèsties eren aquells que anaven abans amb el mocador groc, us en recordeu, perquè no sé com els hi deien aquells. I vam dir, bueno, que el Gil va dir, bueno, que de què els acusen, què passa? Bueno, no, que havíem de passar pel jutjat. I el Gil va aconseguir que poguéssim anar a dormir a casa aquell dia, i l'endemà vam haver d'anar allà a les, no sé quina hora del matí, i ens van portar al jutjat. I el jutge aquest cop és que no ens va ni... Vull dir, ens va fer foc, ens va tirar al carrer. Però és aquesta impunitat, o sigui, ens van detenir sense cap ordre de ningú, ens van apallissar, ens van humiliar, li van fer menjar amb un noi una octaveta que, pobre, més anava dient, parlo català perquè és la meva llengua, i vinga, hòstia, amunt i hòstia avall. I jo pensava, per favor, calla, calla. I res, ell era així, tipus Gandhi, i anava dient, parlo català perquè és la meva llengua. Bueno, es diu Jordi Llobet, és aquest noi que ara dirigeix les corals aquestes, doncs és aquest, el Jordi Llobet. I ja està, no sé, són aquestes 3 vegades que he passat per la comissaria. No.
doncs, no sé, si havíem pensat, no?, de crear un espai per compartir, per si voleu fer preguntes o si voleu explicar alguna experiència vostra, no?, de què dèiem, no?, que intercanviar la repressió no és un tema nou, vull dir que és un tema que fa molts anys que tenim i no sé, estem, no?, aquí disposades a que també compartiu vosaltres el que considereu o pregunteu, eh? Com es fa això? Com es va tornar a casa? Com et pots situar i com viu? Bé, no sé, doncs mira, nosaltres, o sigui, tant el Carles com jo, doncs, no sé, tenim un convenciment molt clar de que la lluita ha de continuar. I això, tens aquests entrebancs i ja ho tenim com assumit, que això ja ho sabíem, que això passava i passa actualment. Perquè ara la repressió és com una mica diferent, però també ja, bueno, ja ho sabeu, no? Des del procés cap aquí hi ha no sé quants mils de persones que estan... perquè ara la repressió dels joves és molt bèstia, perquè és això que els hi posa el jutge, doncs et deixo anar al carrer amb la condició de que durant 2 anys no vagis a cap manifestació, així, això, vull dir, nosaltres ara estem a la... com que vivim, bueno, vivim a Nou Barris, però estem molt lligats a Sant Andreu, doncs estem amb la lluita de la Meridiana des de que va començar. Ja portem quasi 1.200 actuacions allà a la Meridiana. I allà tenim la repressió, hem tingut repressió de tota mena, no? I ara la gent jove que ha patit allà, doncs el que li fan ara és això. A part de que els judicis triguen molt o els suspenen i fins aquí 6 mesos no te'l torno a fer o no et torno a convocar, i això fa que la gent estigui pues, paralitzada, no? I doncs hem anat a... no sé. Això es va superant, doncs, això, amb convenciment i que la lluita ha de continuar. Amb més grau o amb menys grau, però la lluita continua, no? I nosaltres, doncs, continuem. I, no sé, hi trobo que és més gratificant continuar que no quedar-se a casa. Hi ha una diferència també entre dones com la Teresa, no? Les Tereses que hi ha al llibre, les dones polítiques convençudes a les que no ho són. Per exemple, la Soledad Leal, la Teresa Cuevas, que és les antifranquistes de la primera època, elles les indepes, perquè les independentistes estan parlant de 80, 86, això és democràcia, eh? Però el seu convenciment es fa que elles continuïn la lluita. Després hi ha altres dones, les d'ara, no? Les més joves, que trenquen la seva vida, la trenquen per complet. Pues, la Ruth se manda a França, la Teresa, la Mireia Comas, la fotoperiodista, va deixar 15 anys de fer fotos. N'hi ha diferents maneres, no? És clar que quan més preparats estem, quan tenim més clar que la policia tortura, tot, pues és més fàcil de superar. Tot i que són dones preparades, tenen els seus traumes. La Pilar Rabac explica com va estar un any sense tenir la regla. Totes, més o menys, pues, intenten no passar per Via Laietana, només van per a manifestar-se. O, per exemple, un cas per a mi, que és la Blanca Serra, no? Ella encara diu que alguna nit sent com li truquen de matinada. I són dones fortes. La Xenia García, que és la noia aquesta que vos explicava, que la van detenir el 18 d'octubre del 2019, no? Ella està encara pagant pena de banqueta. Què és? Que te detenen i ja no te deixen anar a una manifestació ni pots fer res fins que no isga el judici. I crec que el té per al 2025. I això el trenca. I després una altra cosa curiosa, bueno, curiosa, que normalment han guanyat tots els judicis.
Per exemple, la Mireia explica que va tenir que vendre fotos, va tenir, perquè clar, encara que el guanyes, tu has de pagar procurador, has de pagar advocat, i després n'hi ha una altra pena, que és la social. És a dir, el cas de la Teresa, saben que tenen gent esperant-la, no? Quan l'Aire explicàveu com vos van rebre, no? Com en Instagram, ahir? Bueno, a Sants, ens veníem de l'estat. Exacte. Jo, per exemple, recordo molt bé en el 92, quan vos tingueren a València. Bueno, jo recordo que vos vaig anar a l'audiència acompanyant-los, es van portar la traca, bueno, falleros que són, però bueno, va ser molt espectacular. Però en canvi, la Mireia la van criminalitzar des del primer dia. Ella entra la primera vegada que la detenen, l'acusen de petanya de banda armada, tot un muntatge policial. Ella surt al carrer com ella, sense cap paper, quan diuen, ja està. Per això hi ha els diaris, a l'Avui. I el Gil Matamala ha d'escriure una carta al diari dient, escolta, que la persona que defense no l'han acusat de res, així sense càrrecs. Però ella ja a Terrassa ja no troba feina. I si tot ara treballa fora de la ciutat. Quan farem la presentació a la seva ciutat, va ser el primer reconeixement que va tenir. Això també és important, no? Vull dir, que cada dona és un cas. O, per exemple, Carmen González, la dona d'ètnia gitana, a ella la detenen quan té 15 anys. És molt joveneta, acaba de tenir un xiquet, s'acaba de casar o juntar en un home, i el company pues, no sé què ha furtat. Ho tinc en el llibre, però ara no me'n recordo. Però ella la detenen com a còmplice del seu marit. Clar, és que és una xiqueta, però les dones que alleteu sabeu que tu la llet o te la treu el xiquet o te la has de treure tu. Clar, ella se li estan fent els pits grossos, està molt malament, a banda la pallissen cada dia, la mare intenta portar-li el xiquet perquè l'alimente, no la deixen, després va a la Trinitat i ahí te pots morir, no? Però vos ho dic, perquè ella a partir d'ahí comença a entrar així de presó. Ella diu, a mi em detenen per ser dona gitana. Però, clar, si ella no l'havien detinguda la primera vegada, doncs pot ser que la vida de Carmen hagués sigut una altra. Que els traumes són diversos perquè, a més, no estan tractats. Ara, per sort, els nostres joves, no? Es veu que igual que t'has de curar, si tens una malaltia al peu, doncs la del cap és una malaltia que és un trauma que has de curar. La majoria de dones, o fins i tot les més joves, sí que han anat a un psicòleg, ho han intentat, però els malsons, per exemple, la Xènia tenia molts malsons, i tot això és a més, això també és tortura. No, jo els meus fills sí que, vull dir, sí que han tingut conseqüències de o sigui, jo recordo el meu fill, el Carles, o sigui, anar a la Model a veure el seu pare, tot amb una corrua de nens, tots així agafats a la mà, tots eren gitanos, i ell que era rosset allà al mig, i l'altre, el Pere, que era més petit, o sigui, una monja el va agafar a coll, que pobret, plorant, que després són coses que fas perquè ets jove i ets inconscient i penses, no, doncs jo vull que els meus fills sàpiguen tot i vegin com és tot i vegin el seu pare a la presó i després te'n penedeixes d'haver-ho fet. Jo me'n penedeixo ara d'haver fet això perquè això és un trauma pels nanos i va ser un trauma pels meus fills. Va ser un trauma. Jo volia dir el que deia el Francesc. El que sé que és important, molt important. Has buscat testimonis i aquests testimonis els has plasmat en va sortir per Sant Jordi, el resultat, m'ho he llegit, i com a historiador m'ha interessat molt. Aleshores, ja coneixia altres testimonis que va fer la Teresa Cuevas, és fantàstic, sí. És excepcional, és recollir testimoniatge del dolor, el fill que rebota a la paret perquè es deia l'aigua. Desastre. Aleshores, quan hi penses en el per què, bueno, per dir també de l'editorial, perquè el manuscrit editorial no sortia i la perseverància en continuar i has trobat una ajuda que a mi sempre m'ha sorprès aquesta
a discreció. La tenia de professors el Jordi Vermonell de la Eva Serra, Joanet, Joanet, i cada mes. Però ells també era primera de classe que feien, la jovedíssima autònoma, el Jordi Vermonell ho explica les seves memòries per parlar en català, el que li van fer. I molt llamada. La Eva, que l'he tingut a contat en un reunió, molt discreta, sempre no em parlava d'aquestes qüestions. I, o sigui, llavors, doncs, m'explicaré un testimoni de Violetana que em van agafar. Aleshores, doncs, no entenc aquesta, diguem-ne, generositat. I després, pensant, el que fas d'any, dius, home, en el fons sí, és el mateix dels camps de concentració, per explicar, perquè se sap. Voldria fer també una altra cosa, per vosaltres, per la comissió i per tu un altre, que aleshores pogués haver-hi, doncs, aquest coneixement. No hi ha res pitjor del silenci i que tot aquest patiment pugui ser el compromís que ens estaves explicant i que aleshores aquest compromís doncs, pugui anar endavant. Certament, dol que pugui haver-hi un estat, però ja el coneixem. Ara, molta gent no el coneix. El que ha fet amb el colonialisme és el pitjor que pugui haver-hi, comparable amb vers del Congo, etc. El que ha fet no a Amèrica, recentment els partits d'esquerres. Sàhara Occidental, lliurat pels interessos econòmics, Guinea, que hi ha un dictador, i Líbia, que ningú ja sap qui és. Això que s'ha fet amb la política colonial, què ha passat amb la nostra joventut, que no té aquestes incerteses de futur. Què passa amb el nostre món treballador que pateix i aguanta en silenci tota aquesta situació? I què passa amb les llengües? Jo no vull ells. Que avui són persones. Aleshores, el Congo verda, poden tenir la millor constitució del món, però no m'hi busquin. Jo vull anar a Suïssa, jo vull anar a Suècia, vull anar a Noruega. Allà hi ha un element democràtic. I quan hi penso, per què Espanya no té aquest element democràtic? Dius, home, aquí va haver-hi una guerra civil que va morir molta gent. Però és que després van tancar 250.000 persones en camps de concentració. 500.000 van haver de marxar. I els delatats, els represaliats, els desafectos, etc., van ser més. En aquell moment hi havia 20 milions d'habitants, 10 milions d'homes, 3 nens i infants, vol dir que de cada 3 persones, 2 van quedar tocades. Aleshores, entre els morts, que van ser els primers delatats que van anar a la dona, els que van seguir a la guerra, els que van marxar, qui va quedar, diguem-ho tot? No van quedar ni els intel·lectuals, ni els quadres, ni els dirigents, etc. I tot i així, hi ha hagut voluntat democràtica, hi ha hagut voluntat de repressió catalista, hi ha hagut voluntat de convenció, però el país no és el mateix. Per tant, aquest substrat autoritari que té la mentalitat castellana ha dominat. Per tant, no n'espero res de bo d'aquest estat. Ja ho veia l'almirall, pena i vergonya. Pena pel qui pateix i vergonya per la situació. Però sí que crec que hi ha una solució. I la solució, bueno, el testimoni. A mi em van agafar de jovenet. Anava a una concentració a l'Hospital de Sant Pau. Allà hi parlava el sacristà. Va ser una jornada que anava a l'Autònom de Molts. Anava amb l'Andrea Rivadulla, que era fill d'un militar, però va passar després a ser d'esquerra. El jove vivia en un mateix pis d'estudiants, i un mai més. Ens porten a Via Laietana, abans hi ha un comissari, quan va arribar a la comissaria de Sant Pau, picava amb la fusta a la mà, tot el dia de cinta, ai, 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 és passat l'estat de los cojones y lo cogemos, ai, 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 ai. I picava amb la una regla, picava amb la mà. I era de nena, no ho veu. I després el noi Bas, estàvem de cara a la paret dels tres, i vaig fer el Basco, i li van clavar un platallot que li van rebotar el cap a la paret que es va tambalejar. Quan ho estan fent, aleshores ja vaig començar a rebotar-me. Què passa aquí? Perquè qui ha de tenir la violència ha de ser exquisit amb aquest tracte. Resulta que és el pitjor que hi ha. És el món al revés. Qui té aquest monopoli de violència l'ha de tractar amb una suavitat de formes i amb un respecte. I resulta que és el pitjor que hi ha. Per tant, qui pot ser viva? Doncs amb aquell li van donar el tractament. Hi havia la Laietana, diguem-ho, no és que fos infecte, és que
era que només d'entrar allà i el menjar era un plat de ferro que tenia els gossos, un plat de ferro de color vermellós, i de tot, que no menjava res. Havies de menjar, jo. Home, a llarga no ho sé, els camps de concentració menjaves perles de taronja, els camps de concentració franquistes, que tampoc se n'ha parlat, que menjaves perles de taronges. I quan li pregunten un documental excepcional que van fer la línia de Cientos con Cosette, diu, i se comien les perles de taronja, explica la cantadora s'estudiar de periodisme que feia la televisió. Ai, hija, ai, hija. Era de la fam que hi havia. Aleshores, doncs, tres dies, doncs, per tant, era una situació que coincideixo. I les propostes, com a llarg molt, les propostes serien a l'Estat, se'l pot guanyar, explicant la veritat del que deia la Constitució i la Revolució. Explicant, per tant, empapelar-lo, dic el que volen. Que els col·legis d'advocats, que hi ha comissions de defensa, editin en PDF els milers de documents i que puguin sortir, que pugui aparèixer aquesta visió. I la denúncia internacional, jo sé que no fa cas, no sé si no sortim. Però això està tot, vull dir que no, no... Per exemple, el llibre, jo li vaig dir al senyor Bolaños, sense dedicar, no li vaig dedicar. Li vaig dir, en un espanyol perfecte i en molta educació, que a mi m'han d'educar les monges i els meus pares també, li dic, mire, i em diu, jo esto del 2019, si no me lo dice un juez. I jo li dic, mire, vostè és un ministre de la democràcia, ho és? Perquè és ministre de presidència i de la memòria històrica. Jo sóc una ciutadana, li porto 22 testimonis. La seva obligació és investigar. Investigar. Em va agafar el braç, sense fer-me força ni res, així era com si mos coneguérem. I em diu, no me vengas con esas. Perquè jo li vaig dir que era un delicte de lesa humanitat. La denúncia internacional la tenen. La tenen. Ho tenen tot. Ho tenen tot. Només ho guanyarem al carrer. Al carrer, perquè, per exemple, tenim el cas... ...d'un tema que les duela. Una carta que ens va fer els parlamentaris... Això ja ho tenen. Ells, per la llei de memòria històrica, que també és de veres, no? Ells, per exemple, ja han retornat sol. La DGT de Madrid està resignificada, que diuen ells, ja no és. A Euskadi, hi ha Euskal Herria, n'hi ha dos. El d'una Pamplona, clar, i Charrundo no, però sí que n'han resignificat dos. No faran res a Via Laietana perquè és el seu centre de repressió. L'única cosa que faran, i ho faran, i estic convençuda que sí que la tancaran, no ho dic de veritat, no és un somni, és si fem molt de soroll i sortim al carrer, un dia la tancaran. Per què? Perquè hauran d'aprovar els pressupostos o vés a saber tu per què. Perquè això, la Pilar Rabaquer ens ho explica molt bé, la Comissió de la Dignitat, quan els papers de Salamanca. Els papers de Salamanca diu que la primera vegada que van anar es van dir no saldrà ni un sol paper, perquè són xulos ells. I diu la Pilar, i ho sap ella, perquè jo, que s'han retornat quasi tots, que encara queden. Però quan hi havia rius de gent al carrer, el problema que tenim, i per tant que vos ho digues, i a vosaltres veig que vos vaig a contar, però que tenim unes persones que estan el primer dimarts i el tercer dimarts de cada mes en la porta, però tenen una edat i són quatre. I ahir hem d'anar tots, ens hem de posar d'acord i hem de dir, potser no dues vegades al mes, però una. Jo us faig una comparació que és bona, que és en l'accident de metro de València. L'accident de metro de València va passar un 3 de juny. 3 de juny o juliol, mireu. I nosaltres, cada mes, el dia 3, anàvem a la plaça de Mare Déu, com fan ells, i eren quatre. Quatre. Doncs els convençuts, els que anàvem a donar suport a algú que coneixíem, o que, en el meu cas, com que soc un poc més coneguda, doncs me diuen Gemma i doncs vas, no? I eren quatre, fins que l'Evole, que no m'estic comparant ni res, ho va treure a la televisió, ho va tornar a moure, i al final es va obrir el cas,
i no dic que se vagi a fer justícia, però sí que la comissió del metro està satisfeta. En el cas de Via Laietana, quan hem començat a fer més soroll, ara hem avançat un pas. Jo no dic que és que la Generalitat ja s'ha personat. Això és un pas. Què dius? Confies? No confie, perquè en Galícia és el mateix cas. Així el Carles Vallejo ha presentat una denúncia i les denúncies que han presentat en Galícia ja les han desestimades. Però és un pas. I per què s'ha presentat la Generalitat i per què ara Òmnium i tots estan fent més soroll? Pues perquè està així més a la gent. Estem fent més soroll i quan fem més soroll és polítics i els responsables, sempre hi ha algú que vol apuntar el tanto i ja mos va bé. Llavors, la solució que tenim és el carrer. Però el carrer, primera, no donant suport sempre a la Comissió de la Dignitat, això és una cosa que jo sempre insistís molt, o sigui, jo he fet el llibre i he anat a la Comissió de la Dignitat i per mi és una pedreta més en la seva lluita. Jo no vull disparar per lliure, no sé, hem d'anar i la Comissió de la Dignitat ho estan fent molt bé. Ara tenen diferents propostes que no les vaig a dir jo perquè són ells els que me les han d'explicar, però sí que vos demane que és que hauríem d'anar en pancartes, la Floresta, Lleida, no? Un dia, i fent-ne una grossa. Nosaltres el dia 22 d'abril vam anar, totes les dones van parar, però crec que no va ser prou grossa. I sé que aquí el poble principal, una cosa que feu, i ho feu molt bé, és quan s'organisseu, podeu fer la grossa. I és que Via Laietana ha d'estar de principi a fi plena de gent. Plena de gent. I d'aquesta manera que vosaltres organisseu. El dia 22, els altres dimarts sempre hi ha la policia allà enfotent-se'n de nosaltres. El dia 22 va desaparèixer tota la policia. Tots es van amagar dins, no hi havia ningú. Fins i tot les valles que posen els dimarts allà perquè no anem a la vorera havien desaparegut i estaven totes amb l'esquena a la porta de comissaria, aquí, a la porta de comissaria. O sigui, ho dic per la quantitat de gent, que si fóssim molta gent, doncs potser cada vegada seria com aquell dia 22, que allà hi havia com 400 persones o 500. I premsa, televisió, clar. I hi havia tothom allà. Quan se feien la foto, te'n recordes? N'hi ha una foto que és fent la foto, els que ens estaven fent la foto, perquè això sí que vos ho he de dir. És veritat que la premsa s'ha fet molt de cas. La primera roda de premsa que fem del llibre és un llibre. I anem allà com a negra i semblàvem futbolistes. No? És que ja com ara vosaltres, però i tots ens feren cas. De fet, mireu si la premsa, clar, ells, per exemple, la ràdio, te toca en l'informatiu 30 segons. I això és el que li toca. Pues els periodistes, a mi em van dir els caps d'informatius que ho havien negociat per tindre 3 minuts, que potser algú pensa, no és molt, no, és moltíssim. I clar, quan el dia 22, perquè és com a negra, quan vam anar a parlar del llibre, jo vaig dir, jo vull que el dia 23, jo volia el dia Sant Jordi, jo el dia Sant Jordi vull tallar Via Laietana. I me van mirar aixina com diguent, esta xica. Perquè no me coneixen prou. I clar, i me diu la Comissió de la Dignitat, no, millor el dia 22, si ho diu la Comissió de la Dignitat, el dia 22. I la veritat és que va venir molta gent, va venir molts polítics, de tots és clar. I jo crec, jo vos feia la proposta, que, no sé, Via Laietana hauria de ser un objectiu. I a més és un objectiu tangible, perquè n'hi ha altres que costen més. I crec que és un objectiu que pot unir a la gent. Que pot unir a la gent. Perquè ara el que fa falta és un objectiu. Estem tots molt enfadats. És que estem molt enfadats. I cada un reaccionem d'una manera i totes legítimes. Però igual estaria bé deixar de barallar-nos i juntar-nos per una cosa que val la pena. Val la pena perquè a ells això es dol. I perquè estem fent costat a uns lluitadors que val la pena. És que no ho sé, jo crec que sí, eh? Però clar, fer una... Jo vaig fer el dia 22 d'abril d'una manera, però fem-ho com sabem fer-ho nosaltres. Fem-ho bé, no sé. Jo no sé... Un documental amb una sèrie de testimonis. Sembla que ja s'està fent. Sí, n'hi ha ara moltíssimes... ara mateixa... Sí, s'està fent moltíssimes coses. Però jo crec que, no sé, jo alguna cosa ben parida, deixes que saben fer, hauríem de fer.
I, però sempre, això també ho dic, tenint en compte que qui ho organitza és la Comissió de la Dignitat i totes les entitats. No sé, que ho hem de fer a més. Alguna altra aportació? Una pregunta. Puc aixecar? Per així? Poso la cara... No tant per vosaltres, però... jo... Deixeu-me dir una obvietat, però la història del nostre país està plena d'episodis de repressió a l'oblit. Això és una obvietat perquè tots coneixem gent des dels anys de la guerra d'abans i de fa quatre dies. El fet que es pugui trencar aquest oblit, el fet que es pugui esquerdar el relat oficial dels vencedors, que són els que encara estan allà manant i intentant imposar el relat de com han estat, com estan les coses en aquest país, no com l'hem viscut nosaltres, això és molt important per nosaltres. Per nosaltres com a poble. Això que està fent avui a la Floresta, això no hi pensava fa 20 anys o 30 o 40. I 10 fins i tot. Que en un acte, que no deixés un acte de memòria, un acte contra la repressió, en un barri tan petit com el nostre, siguem 20 o 30 persones, això nosaltres, si em parlem, miro la Teresa o la Maria, no ho havíem vist mai. I ara segurament estic exagerant, tots vull dir, home, jo recordo, és veritat. Però és que qui diu la Floresta és Lleres Fugues, Terrassa, Lleida, les coses estan canviant. Estan canviant aquest país. Segurament no com voldríem, ni els temes que voldríem, ni amb la rapidesa que voldríem. Però que aquest país és un altre, del que vam viure els nostres avis i pares, és claríssim. Per això és tan important els testimonis d'aquests llibres. Perquè hi ha molts episodis de repressió, però ja abans que fan part del silenci d'un país que, bueno, que està tot per fer. I això ho dic perquè hem de donar moltes gràcies a la Teresa per haver participat al llibre, amb totes les dones que hi són, que han participat amb la Gemma per agafar aquest repte. I tot, insisteixo, que tant de bo hi haguessin molts més llibres de fer-me testimonis com aquest. Gràcies per haver-ho fet, per fer-ho possible. Evidentment, vosaltres, no, amb això no ho estic al final de l'acte. I sí que volia dir una altra cosa, aprofitant, que m'ha dit el Ràpid, tenim llibres de la llibreria, si ha hagut volgut un exemplar, el món de llibreria del Salvatge, que està allà, i ara després venim, han portat exemplars per si voleu aprofitar la dimentesa. Alguna altra aportació? Sí, a mi m'agradaria dir que la sortida d'aquí em va estar molt bé, perquè sentir totes aquestes coses en directe, a mà. Per tant, hi ha una cosa que sempre em pregunto. Quin sentiment em queda vers el torturador? Vers el torturador? Sí. Doncs... Ara vas pel carrer que el trobes, què et provoca? Bueno... Perquè pot ser. Sí, el sentiment que et queda és ràbia, és impotència. És ràbia, però vull dir, és energia per seguir lluitant, també, entens? És seguir lluitant si no perds, no perds, però també et pot agafar la por i quedar-te sí, i acabar. Sí, clar. Però és... el sentiment, si tu li poguessis dir a aquella persona el que t'ha fet, com ho faries? Ràbia no, bueno, però home, diria, no sé, em despreci, potser tu no ets ningú, no ets una persona, ets una merda, vull dir, jo vull continuar lluitant perquè això no passi, perquè això desaparegui, perquè no, vull lluitar contra la impunitat aquesta. Mai cap torturador demanar disculpes? Mai? Em sembla que no, jo diria que no. De fet, tenim una... Perquè el sentiment hi pot ser, si tu t'has pogut equivocar... No, els torturadors no s'equivoquen. Perquè no és, la, els torturadors no és una cosa que fan ells, que se m'han anat a la mà, no. Això és l'Estat. I són servidors de l'Estat. Llavors, aquestes persones, els mateixos explica la Soledat Leal, que és la primera, en 1941, que mentre la torturaven, hi havia uns joves policies que eren els aprenents de torturadors. Perquè això és un ofici que s'aprèn.
en la primera època de Franco, quan el Franco la primera època, ho van aprendre de la Gestapo, documentat, i després conforme avança el temps de l'FBI i de la CIA, perquè aprenen a fer molt de mal i deixar el mig marca. Perquè quan Franco, expliquem que els cadàvers apareixien en qualsevol lloc, tot i que se'n va la mà. Si parlem de torturadors, hi ha un dels testimonis que un dels torturadors era Vidella. Diu, com pot ser que aquest home que jo he vist que és amatent en la filla, a mi em fa això? Hem de pensar que per a ells, per començar, estan educats com a bèsties, com a... que el fa el mal és el sistema. Això és... Ells tenen elecció, Ells tenen elecció. Perquè tu pots ser policia o no ser-ho. Ells tenen elecció. Però jo, per exemple, no he tingut la temptativa d'entrevistar a cap d'ells. No m'interessa. Sí que m'interessa saber, per exemple, és que han estat condemnats per tortura, i els quants. Però també vos posa que han estat indultats. M'interessen saber les medalles. És molt fàcil. Sabeu que en això de les medalles és com un secret? No. Cada medalla que te donen ha d'estar aprovada pel BOE. I el BOE està digitalitzat. És tan fàcil com anar a cada persona i buscar quines medalles. Jo n'he buscat unes quantes perquè no me sé el nom de les medalles. Però la del valor, totes aquestes, la majoria d'ells tenen medalles. I són medalles en pagueta, que se jubilen i cobren. És més, de les 10 vegades que l'estat espanyol ha estat condenat per no investigar les tortures, 7 d'aquestes vegades ha estat el jutge Marlaska el que no les ha investigades. Quan parlem de la tortura en vies de gènere, sí que en la querella argentina s'ha presentat una querella d'aquestes. Què tenim? Un problema. Quan jo vos presente totes aquestes dones, tampoc val un termòmetre de tortura. Si parlem de que una persona que passe per via laietana un minut ja és un trauma, una persona que no li respecten els seus drets i li fan mal i l'incomuniquen, ja la ONU diu que això és tortura, però vos puc dir que fins i tot aplicant el termòmetre este que apliquen, per exemple, les tortures que van exercir contra la Montserrat Tarragó se poden comparar perfectament a les que van exercir a la Teresa Cuevas o a la Soledad Real. I la Montserrat Tarragó no mos conta quines tortures li van fer. Això ho dic jo. Perquè ella no ho ha volgut explicar. No se salva. Democràcia no se salva ningú. El senyor Capote... Ai, Capote, diria. Trapote. Ai... El que va comandar el 1 d'octubre la Policia Nacional. Doncs en temps de Franco era un policia jove i va matar una persona. Va venir la llei d'amnistia i el van amnistiar. I després va arribar a ser tot el que ha arribat. Clar, això és el relat. Però el relat de la democràcia hauria de ser un policia franquista de la dictadura va matar a un sindicalista, a un demòcrata. I això és un delicte de lesa humanitat. I per molta llei d'amnistia que hi hagi, aquesta persona no té cap sentit que en democràcia comandara tot un exèrcit de policies. Siga el relat que siga, això no té cap sentit. No té sentit que totes les medalles que he vist, moltes, són del 2000-2010. Quan jo buscava les medalles, pensava que eren dels anys 70. No, no. Tots el PSOE, el PP, s'han donat un munt de medalles. En el segle XXI. Però és més. Quan parlem de la tortura i pensem que l'estat espanyol és com és, no. És endèmic al món. La tortura és endèmica. Hem parlat de la tortura a Xile, hem parlat de la tortura a Argentina, estem parlant de la tortura a Alemanya. Recordeu la Baden-Meinhof. Recordeu que ara mateix a Alemanya han detingut a un munt de policies nazis, que ja m'agradaria a mi que aquí se detingueren els policies. Però penseu que abans de detindre-los, tot el mal que han fet. I això no mos ho han explicat. Ara mateix la policia francesa s'acaba de carregar un xicó. Vull dir que
la policia està al servei de l'Estat. I no n'hi ha aquí, jo no ho sé, elles que són les que han de parlar, si volen parlar en els torturadors, però jo crec que no hi ha que establir cap diàleg amb la violència de l'Estat, cap, i més de l'Estat i del sistema. Jo coincideixo en aquest aspecte, que hi ha d'haver-hi una resposta popular amb aquesta agressió sistemàtica i constant contra els drets de la ciutadania. Però això que has dit també puntualitzem-ho. No és el mateix Xina que té una política amb el Tibet, amb els uigurs, amb caps de reeducació, etc., sistemàtica i exhaustiva, amb Anglaterra, que mata tres activistes de Gibraltar i para de comptar, o amb França, que fa... I què me dius de l'Islanda del Nord? Perdona. Són molt excepcionals, uns casos, amb els altres. És a dir, hi ha uns països que tenen molt imbuït, digue-li Turquia, digue-li on hi ha dictadures militars, molt imbuït, aquest despreci pels drets de la ciutadania, que per ells són conceptes abstractes de liberals que no afecten. I la resposta, quan és pública, quan és massiva i quan és documentada i quan és en diversos fronts, amb el parlamentari, amb el jurídic, amb l'internacional, etc., els pot afectar. Però és que partim d'una base que no hi ha hagut depuració de jutges, que no hi ha hagut depuració de la policia. I d'aquí plora la policia. Quan aquestes persones s'han trobat amb l'absoluta impunitat, han seguit fent i desfent. Jo que he tingut alumne amb el Carles Benítez, doncs, no seria molt de Déu. O quan el Tomàs d'aquí de Sant Cugat doncs, explicava el que li han fet, dius, com pot ser? Aleshores, en aquest sentit, doncs, això no és una democràcia. Sí. Jo crec que, o sigui, Via Laietana és una part, una representació de l'Estat espanyol i la base de l'Estat espanyol és viu del feixisme, o sigui, darrere de les institucions policials, de l'exèrcit judicial, hi ha el feixisme. Per tant, jo crec que amb totes les respostes que hem de fer, sortint al carrer, el que sigui, crec que des dels demòcrates hem de portar l'antifeixisme sempre per davant de tot. Sí. O sigui, és algo que... Només volia donar aquesta idea i per visualitzar el feixisme que hi havia dintre de Via Laietana, jo tinc un exemple, jo també hi vaig passar per Via Laietana, no em van torturar, però jo crec. De jovenet, l'any 87, em vaig trobar amb una gent a Plaça Catalunya, que aixecaven el braç i els pals, vaig acabar una mica abraçant-nos, i jo crec que estava tot conxorxat perquè va vindre la policia al cap de 3 minuts i ens va apallissar nosaltres en comptes dels feixistes. No? La policia ens va dir que marxéssim, que ja estava, que ja ens havien parat prou, que ja podien marxar, i nosaltres vam dir no, si ho volem denunciar, i ens vam portar a Via Laietana. Relació del feixisme amb Via Laietana, quan estàvem sentats tres nois d'extrema dreta i nosaltres allà, i jo i un altre allà, va entrar un policia nacional a dintre la sala. Un dels nois d'aquells es va posar blanc i va dir, papà, jo no he hecho nada. Vila, molt bé, ja, vull andar. A partir d'aquell moment jo vaig dir, vale, vale, pues, ja podem marxar, no cal. Vam acabar amb un judici en el qual el que va sortir en aquest judici no tenia res a veure amb el que havia passat. I no. Però bueno, la relació del feixisme amb totes aquestes institucions i que jo crec que és important. Això jo ahir ho explicava una mica, o sigui, els que estem a la Meridiana, que ho hem vist de tots colors, vull dir, els Mossos, a nosaltres ens tractaven amb un despreci, vull dir, ells figura que igual tracten els fatxes que estan allà cridant-nos i dient-nos de tot, que a nosaltres que estem allà llegint textos del Maragall i ballant sardanes. O sigui, per ells tots som iguals. O sigui, ens encapsulen allà perquè, segons deien, ens protegien, però, vull dir, és que, no sé, és una cosa com impensable, però com pot ser això?
O sigui, quan la gent que ens agredia físicament, si algú passa per allà t'agredeix físicament, doncs al final acaba, resulta que si hi ha algú que vol defensar-se, però no pagant, no? Sinó dient, denunciant, escolta, que aquí m'estan... Doncs resulta que després vas a judici i el que reps és tu en comptes de l'altre. O sigui, això està passant. Vull dir que, no, vull dir que aquesta, i la policia, vull dir, siguin Mossos o siguin el que siguin, perquè jo em penso que la majoria, bueno, almenys allà, tots parlaven castellà, bueno, no sé, ara no vull dir que els que parlen castellà siguin fatxes, però, no sé, figura que haurien de parlar català, no?, els Mossos d'Esquadra, doncs, que són, no sé, de la Generalitat, o no sé, bueno, nosaltres sempre dèiem, sou guàrdies civils en vestit, els hi dèiem, perquè era un no sé, ens miraven amb un despreci, ens empenyien amb el casc aquell, amb la visera aquella, ens anaven pegant el cap, o sigui, empenyent, no sé, és una cosa que com insòlita, no sé, que veus això, veus aquesta cosa que tenen, que per ells, no sé... Jo també volia compartir diferents qüestions. D'una banda, estem formalment en una democràcia, que ja sabem que en el fet no és una democràcia democràtica, i sí que aquesta democràcia té lleis, és a dir, repressores, llavors això no hem d'oblidar, que els repressors, la policia, els torturadors estan protegits per una llei. Hi ha la llei Mordassa, hi ha la llei antiterrorista, i això penso que no hem d'oblidar perquè són lleis fetes per polítics. I aquests polítics també poden tirar enrere aquestes lleis repressores. És important perquè, si no, a vegades com ens oblidem, no?, de que hi ha un aparell legislatiu que també està dotant d'eines repressores per tal de facilitar tant totes les repressions que hem tingut en els darrers anys com totes les repressions d'abans del procés, que se li pot dir que, tal com deia la Teresa, hi ha molts tipus de repressió. Abans era la repressió d'alta intensitat, ara és repressió de baixa intensitat, però tant una com l'altra són importants perquè el que intenten, sobretot quan parlem a nivell polític, és desmuntar la dissidència, aïllar la dissidència, deslegitimar-la i, a més, també intentar destrossar vides. No? Ja que estàvem com compartint, no? Jo també vaig ser represaliada per la llei antiterrorista l'any 95 i sí que quan ara, no?, comentaves, Blanca, no?, què li diries al torturador? No? Clar, jo pensava que la Toni ha quedat com callada, no?, de dir, pues, amb ell res, perquè perquè tenim molt clar que és l'Estat, que el que li interessava era destruir-nos, anul·lar-nos, no? Anul·lar-nos nosaltres com a persones, més enllà també de crear la por al nostre entorn i desmobilitzar al màxim. Llavors, sí que els torturadors es pensen, almenys a aquestes èpoques, que estaven fent un bé, estaven fent el seu objectiu de vida i ja s'estaven creient, vull dir, no? Perquè ells es situen entre els bons i els dolents, és a dir, nosaltres som els dolents i ells són els bons, no? I se situen dintre d'aquesta dicotomia totalment dos bàndols, per ells és la guerra. Vull dir, jo recordo que a mi portava anar a Madrid amb un vehicle, no? I jo sentia que ells parlaven, bueno, tu des de quan estàs en la guerra, no sé què, no, em van detenir la Guàrdia Civil, eh? I ells ho vivien així. I durant els interrogatoris sí que va haver-hi un moment, no?, que a més, quan dèiem sempre, no?, en la democràcia d'aquells anys no existia la tortura i ens deslegitimaven a nosaltres quan dèiem que la tortura sí que existia. Jo recordo que en els interrogatoris em deia, bueno, tu ara quan surtis podràs dir el que vulguis, però ja saps que nosaltres diem que això vosaltres ho apreneu en els vostres manuals, no? Vull dir que ells també tenien molt, molt, molt construït el relat. Per això és tan important
poder classificar, no? Quines són les formes de poder afrontar la repressió, no? I algunes ja han sortit aquí, no? Que quan la Teresa deia el compromís, no? La ideologia, el fet de seguir davant. Tenir ideologia, tenir compromís, és molt important per poder afrontar la repressió. Jo que també dono suport a aquests joves, no? Que han estat represaliats de l'any 2019-2020, no? Què ens fixem més, no? La seva feblesa, on està? Que creien en la democràcia, creien en la justícia. Encara ara, encara que només hagi sigut un dia a comissaria o una multa i tal, encara ara estan com traumatitzats perquè no s'ho poden ni ells ni els seus pares i les seves mares, eh? Perquè també treballem amb les famílies de totes aquestes 2.000, 3.000 persones, no? Que estan represaliades. No s'arriben a creure que l'Estat pugui arribar a aquests nivells. I llavors això és una dificultat perquè diguéssim que de cop tots els seus valors, no, de vida queden com trencats i han de tornar a construir uns altres valors. I això s'està fent molt difícil de tornar a reconstruir la vida. No? Sí que és veritat que un fet repressiu et fa, hi ha un tall de vida, hi ha un abans i un després, però quan a més has de tornar a reconstruir valors està costant com molt, no? El compromís és una forma, el fet de crear un relat diferent, que és això, és una altra forma d'afrontar la repressió. El fet de conèixer els sistemes que té l'Estat per reprimir també et dona força i et dona elements per poder-te defensar. Quan no coneixes, no? El que deia la Teresa, no? O moltes de les companyes, no? Jo sabia que això em podia passar, sí. Et dona un nivell, vull dir, el trauma hi és, però et dona un nivell de fortalesa perquè saps que això pot passar. La gent que no sap que això existeix, que això et pot passar, l'incertesa, a la desubicació, és tan, tan gran que després tornar a reforçar és molt bèstia. I sobre tot el tema que dèiem, no? De com del silenci, no? Durant l'època franquista, no? La quantitat de represaliats. Hi ha una psicòloga que es diu Anna Miñarro, que ha estudiat molt, no? Quins han sigut els efectes i els impactes a les diferents generacions posteriors a la repressió franquista, que estudia molt bé com generació darrere generació es va instal·lant el silenci, generació darrere generació es va instal·lant la por. Per això ha sigut tan difícil trencar tots vosaltres que també sou d'aquestes generacions, no? però ella ho ha estudiat molt bé, com s'ha anat fent una transferència, no? I estem imbuïdes, no? de tot això que s'ha anat transmetent generació darrere generació, malgrat ara hagin sigut generacions lluitadores, aquesta por igualment s'ha anat transmetent. No? Res més, també volia doncs, compartir una mica amb vosaltres. Això. Anna Miñarro. I el que diu és que la següent generació dels represaliats tenen aquest silenci profund, però la tercera, els nets, ho treuen de manera inconscient, sí. Hi ha més drogues, hi ha més malalties mentals, hi ha tot un desajustament perquè han anat tot aquest silenci, aquesta repressió, que no s'ha de recordar, que no saben com ubicar, i el surt a molts d'aquesta manera. Sí. Sí, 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 molt interessant, sí, perquè ens ajuda a entendre i a comprendre, no? Molts fets, no? De socials. No, jo seguint el fil de tot el que s'està dient, m'agradaria reforçar una sèrie de coses que s'han dit. Per exemple, el Ramon diu que s'ha avançat molt, que les coses van canviant, però evidentment s'ha canviat, s'ha avançat molt perquè hi ha gent, com la Teresa, que no para de dir que no podem parar de lluitar. No ens podem quedar en silenci, no ens podem amagar. O gent com la Gemma que diu, això només es guanyarà al carrer. I això és com que està claríssim que és així, perquè aquí en el llibre expliques una cosa, quan ho expliques, perquè estàs documentada. Quan es diu de Fernando Grande Marlaska, que li va donar la medalla el 2018, en ple govern progressista i d'esquerres, el millor govern que hem pogut tindre mai en el millor país del món, a més de Montserrat. No dic això perquè m'agradaria reforçar-ho, perquè crec que sí. Això ens demostra que no es pot oblidar i que s'ha de seguir endavant. Només vull reforçar
el que s'ha anat dient. Gràcies, Oriol. No sé, és que ja no sé, ara me'n recordo d'una anècdota, bueno, una anècdota, un fet que demostra la impunitat. O sigui, a vegades estem allà a comissaria i passen gent, estàvem allà, no? I va passar un Viva Franco o cagant-se amb nosaltres. I la policia que va estar allà, que estava allà, o sigui, aquell home va passar per allà amb una total impunitat, ens va insultar perquè sabia perfectament que ningú de la policia li diria res, ningú l'aturaria o el denunciaria o li diria, escolta'm, això no ho pots fer-ho. Bueno, no sé si voleu comentar alguna altra cosa o anem tancant. Jo sí que per tancar res, dues coses. Una, compreu el llibre, allà l'estan venent. No, i també m'ha agradat quan la Teresa ha dit, no el llegiu de cop. Jo us ho tinc aquí apuntat, també us ho volia dir. Llegiu-lo a poc a poc, mireu l'índex i us l'aneu llegint, perquè és difícil integrar tot el dolor, no? És a dir, hi ha moments que et quedes com bloquejada i res, es deixa i el tornes a agafar al cap de dies. Vull dir que llegiu-lo a poc a poc perquè... Però llegiu-lo perquè, bueno, és important per la memòria històrica que comentàvem. I dos, sumeu-vos a les convocatòries, d'aquest primer i tercer dimarts que es fan cada mes davant de Via Laietana per intentar aconseguir quan sigui... A les 7 de la tarda. A les 7, gràcies. I ara, el juliol, continueu, no? Em sembla que... Bueno, ara que, segur que aquest dimarts que ve hi ha convocatòria. Doncs, perquè sempre dimarts, és primer i tercer. No és un sí, un no, un sí, un no. No, eh? No us equivoqueu que alguna vegada m'he trobat que no hi és. És sempre primer i tercer, primer i tercer. A les 7. Sí. I jo, per acabar, i així sí que acabo, sí que voldria fer arribar l'agraïment a la Gemma, a les 22 dones, o més dones, encara que no hagin volgut sortir, a totes les persones represaliades, i he adaptat una mica els versos de l'Albert Valls, que són els que encapçalaven la revista de comitès, que es deia El Clam, i els versos diuen així: per les demanades d'aquest país i els altres, per les vençudes i les reus de tant d'escarni, per a les que hi fan del morir llur malviure, per a elles l'amor, per a elles el nostre clam. Moltes gràcies. Ara sí, l'última ja és. Podem anar a vacances.